Hoy por hoy la costera. A Ràdio Xati va ser. El alcalde de la Font de la Figuera, Vicent Muñoz, ha rebut la visita de la diputada de Mobilitat Sostenible, Dolors Jimeno, per tal de preparar el projecte de la ruta ciclopeatonal entre Font de la Figuera, Moixent i Fontanars dels Alforins. En esta reunió també va participar l'alcalde de Moixent, Guillermo Jorqués, i Carmen Asensi, regidora de Turisme i Infraestructures. Nosaltres hem posat en contacte amb Vicent Muñoz. Hola? Hola, bon dia. Vale, és que sentíem ahir un soroll. Són les coses del directe. Alcalde, molt benvingut. Com ha anat la visita de la diputada de Mobilitat? Molt bé, la veritat que Dolors es va implicar molt. Jo crec que el paisatge també ho mereix i va estar orientant-nos en com teníem que anar tramitant tot i ens ha ajudat en això, no? El complicat que acaba resultant burocràticament qualsevol acció, i jo crec que ara mateix estem en un moment en el que cal aprofitar qualsevol situació per unir forces, i així ho hem plantejat i ho hem decidit els ajuntaments de La Font, Moixent i Fontanars, i crec que això portarà a un enteniment molt bo i a que, evidentment, la gent que vinga, que ens visite, i la gent que siga de qualsevol dels tres pobles puga disfrutar del nostre paisatge, que, evidentment, és fantàstic, i vos recomano a totes i a tots que vingueu. A més, s'han establit, sembla ser, unes bases per al projecte d'habilitació d'unes rutes, en este cas ciclopeatonals, als tres municipis, que es preparen ja i que es presenten a través de la Diputació. Exactament, sí. El que estem fent és preparar aquest conveni entre els ajuntaments, preparar tota la documentació per a poder finançar esta ruta a través d'aquestes ajudes i que puga veure la llum, almenys la ruta conjunta, el més prompte possible. Això sabeu que no és una qüestió fàcil ni excessivament ràpida, però si anem treballant bé, que jo crec que anem a bon ritme, segurament trobarem més profit i més trellat el més prompte possible, no? Que la gent disfrute d'aquesta ruta. Els camins ja estan, però l'acondicionament, la senyalètica i tot això és el que hi ha que treballar bé i en calma. I, per supost, sempre rebre els suggeriments que poden vindre d'agrupacions ciclistes, de gent que li agrada eixir a caminar, i de qualsevol persona, per supost, sempre estaran ben rebudes. La idea, Marc, en tot cas, seria vertebrar aquesta comunicació entre els tres pobles i ampliar en cada municipi les rutes. En el cas de La Font, sembla que recupera l'antic tunelet. Es diu així, es pronuncia així, la gent el coneix com el tunelet del ferrocarril, no? Exactament, és per on passava l'antiga ruta, l'antiga via del ferrocarril. Ahir, en l'any en el 97 és quan va deixar de tindre ús aquesta via. En el temps la via l'han traslladat a baix de la muntanya, a baix de la falda del Capurutxo, i aquest túnel s'ha quedat sense utilitat. Per tant, creiem que té un punt molt xulo i puig acabar el Cierro, que és la muntanya que està al costat, el que d'alguna manera està la frontera, no?, del territori valencià, sí. És el Capurutxo i la Peñaforada i el Cierro. Pues, d'alguna manera el que intentem és també relacionar la muntanya, més enllà de que evidentment tenim el paisatge que generen les oliveres, els almelers i sobretot la vinya, i ara en la tardor molt més. Volem també potenciar la imatge de muntanya i en imatges ben xules com ixa. A més, sembla que el tunelet serà com un valor afegit, no? És un valor afegit, està clar que ho fa més atractiu, si cap. Sí, clar, jo crec que té aquest toc mític i que, evidentment, ens recorda també a temps passats, i el que volem fer, el que hem de fer és sempre posar en valor qualsevol aspecte patrimonial que tenim, no? I a banda del tunelet, per exemple, una de les coses que estem espentant també en companyia del Museu de Prehistòria de València és l'Alte de Palau, que és un jaciment de l'edat del bronze, que està pràcticament ja per a poder-lo obrir i que siga visitable. I tan pront el museu ho posa en coneixement i acaba de fer els últims retocs,
evidentment farem que la gent pugui arribar fins allí perquè el nostre patrimoni s'exposa i s'exporta de la millor forma possible. No? N'hi ha que aprofitar absolutament tot. I per així, per aquestes terres, pues és cert que hi ha molts jaciments. Només en la Font de la Figuera crec que són 44, si no recordo malament, els jaciments arqueològics que n'hi ha, si ja puguem anar aprofitant i els que ja tinguem treballats i se poden mostrar, poden ser visitables, doncs molt millor. Molt bé. Per altra banda, anem a aprofitar aquesta comunicació amb l'alcalde per a preguntar per l'oratge. Ha fet molt de mal a la font a hores d'ara? Perquè, clar, sempre estem en un ai per el tema de les infraestructures. Sempre estem en un ai, així sí que és de veres que teníem pels serveis meteorològics que ens assessoren i això, veiem que esta vegada era una qüestió més de litoral i això, i res ha fet, crec que són 7 o 8 litres, no aparegut veure este matí, i això, evidentment, no ens preocupa, no? La qüestió sempre estarà en el mateix, en que sempre que vinga algun tipus de tormenta anem a estar preocupats per si el que ve és molt, molt més complicat i ens porta conseqüències molt pitjors, no? Que per tant, estem patint. L'alcalde ens confirma que en tot el terme està tot en ordre. Sí, així és, sí. Molt bé, doncs millor així perquè entenc que molts veïns i veïnes de la font estan molt farts cada vegada que ve una gota freda, un temporal, de veure com l'aigua se ho emporta tot. Exactament. Encara continuem sense les solucions que tenien que haver-se fet després de la dana de l'any passat, i ara sí que és de veres que se mos va acceptar la reclamació patrimonial, però clar, hi ha que continuar en aquesta tramitació i hi ha que continuar en que el que volem és, més enllà dels danys patrimonials que evidentment ens interessen, el que volem és una solució definitiva per evitar qualsevol tipus de problema. Molt bé. Vicent Muñoz, alcalde de la Font de la Figuera, si vol afegir alguna cosa, ara té l'oportunitat. Res, no, m'agrair-vos com sempre el que estigueu pendents de la font i segur que estem així sempre per al que faci falta. Moltíssimes gràcies. Fins a una altra ocasió. Gràcies a vosaltres. Adéu.